I ara pensarem una mica el tema de l'acció. Per tant, farem el següent exercici, en plan àgilment. Es diu l'entrevistadora. L'entrevistadora és una persona que li pregunta a una altra, que està al seu costat, tres accions que podria fer per incorporar la mirada interseccional o per fer canvis en el seu entorn relacionat amb treballar la inequitat i els eixos de diferenciació. És a dir, tres punts. Mentre més concret, millor. Per exemple, no sé, posar l'ordinador en un racó de manera que pugui mirar als ulls a la persona que estic atenent, per dir alguna cosa. O, no sé, fer alguna cosa amb el famós passadís. O repensar els formularis, el que sigui. Ja no seguiré donant idees. L'entrevistadora li pregunta a l'altra persona quins tres punts pensa que pot introduir canvis en la seva feina quotidiana. D'acord? Llavors, tothom ha de ser entrevistadora i entrevistada. Primer, llavors, fem com ha fet la Desi, agafeu a la persona de la vostra dreta, que serà l'entrevistada. Teniu 5 minuts per ser entrevistadores i 5 minuts per ser entrevistades. Comencem ja. No ens donarà temps de fer totes les accions i fer tot el feedback, perquè si no ja no arribaríem a fer l'última part, que és més expositiva meva, però bueno, he vist que tothom ha anat molt ordenadament amb els puntets, etc. Llavors, el que farem ara és les persones entrevistadores, bueno, que tothom ha fet entrevistador, però que, o sigui, que el que posarem en comú lo dirà la persona que ha entrevistat. O sigui, no parlareu del que vosaltres heu proposat, sinó del que l'altra persona us ha dit com a punt. D'acord? Llavors, di un dels punts que aquesta persona t'ha dit. Correcte? Vale. Quan va ser entrevistadora? Sí. Ella, quan fa l'atenció, deia que el fet de que la mateixa taula sigui per entrevistar que per fer feina a l'oficina, doncs, interfereix molt a l'entrevista, a l'atenció. I per tant, què es podria fer? No, jo deia canviar tot el mobiliari, però no es pot fer. Diria posar un sofà... Ara estem només somiant. I somiant, eh? Sí, un sofà amb una tauleta i una cadira. No, bueno, molt bé. Molt bé. Sofàs per a tothom. Vinga, tu. Sí, com a entrevistadora. Posar la feina, posar la feina, més o més lúdica. Per poder una mica agafar-se i poder fer una mica més lúdic perquè no siguin tan laborals, com per exemple posar un joc de taula, posar un futbolín, posar xifrensa, una mica per trencar d'estiu. L'atenció del moment i la feina, també poden ser creatius. D'acord. Tu? Lo que ella m'ha dit, sí? Más o menos lo tengo apropiado. Coses que no siguin d'espai físic. Ser conscient dels estereotips. Tenir consciència de... Molt bé, consciència d'estereotips. Tu? Jo, participar en activitats per transversalitzar els diferents eixos que tenim en altres, diguem-ne, per fer temes interseccionals, és a dir, apropar la institució al comunitari traient barreres institucionals, és a dir, poder fer també actes que podem participar des de l'administració però fora de l'administració. Sí. No sé si m'he explicat. Ok, tu! Sí, ja s'ha dit, treballar els estereotips en equip o amb supervisió. Bé, no s'ha dit. Bé. Perquè
Perquè precisament, diguem, la conscienciació no necessàriament és individual, pot ser en equip, efectivament. Allà? Una programació, una mica discriminació positiva per acostar grups de noies específicament i minimitzar els espais. Programació, posem discriminació positiva en documentes. Acció positiva. Aprovar. I comentar una segona de la de publicitat en fi llengua, especialment per persones arribades a la ciutat. Publicitat multilingüe. Perfecte. Sí, és que jo volia donar... A mi m'ha semblat molt important la cosa de la Marta, i és que ella posa el focus en, la persona, en el subjecte concret. No? Si hi ha una família amb un jove i ella està tenint joves, doncs donar-li veu, donar veu. No? No, no silenciar a qui és objecte de les informacions. Ok. Ok. Què més? Com us va dir, continuar posant projectes de formació i debat amb els treballadors i treballadores en torn a la personalitat. Estupendo. Digues. Ella m'ha dit que preguntar-li directament a la persona si allò que s'està fent és útil o no, si, o què s'emporta d'aquella interrupció, d'aquella situació que tenim viscut. Molt bé, què més? Digues. Modificar l'espai de treball, però més que a nivell d'espai, de canviar el mobiliari, de canviar de lloc de treball, acostar-se a les diferents entitats, a les diferents ciutadans. Potser aquesta, mateixa. Potser apropar institucions als espais comunitaris? Sí, estaria relacionat amb aquest, però més a nivell d'escoltar també. D'escoltar també al col·lectiu, en aquest cas, i veure com apropar-se a les persones. Vale. Que tindria a veure amb el que tenen els joves d'institucional. Sí, però això, o sigui, aquestes sí. Estarien com més o menys unides, no?, de preguntar... O sigui, preguntar si és útil, fer participar, apropar a l'institució serien com un núvol de coses, no? Qui més? Qui no ha parlat? Per aquí, tu. Ella és del servei de capacitats diverses i em comentava la necessitat de tenir una porta d'entrada oberta al servei accessible a tothom, perquè treballa per cita prèvia. I no només perquè sigui amb persones amb alguna discapacitat, sinó que pugui accedir a qualsevol ciutadà de la ciutat. Qualsevol persona, qualsevol consulta o... Sí, perquè se suposa que tothom som diversos, no? No només les persones amb discapacitats són diverses, no? Què més? Per qui? Tu? Ell prové de l'administració pública, les famílies públiques, i treballa en un espai tancat sol i volia sortir més a fora i estar més en col·laboració amb la resta de companys i compartir espais. I també transmet el seu coneixement, perquè té molta experiència de molts anys de treball, però li nota que li manca això, poder transmetre que de veritat ell sap. D'acord. Connexió entre equips, no? En el mateix equip. D'acord. I per qui? Jo? Promoure debats interns d'interseccionalitat i d'organització de col·lectius, del rellot qui tenem, qui no... Això seria un altre núvol, no? Que seria el núvol, formació, equips, dialogar, etc. Per allà? Quines dades recollim i per què i analitzar el que preguntem. Que no? Analitzar el que preguntem. Quines dades recollim, per què les recollim, analitzar el que preguntem. Dades analitzar. D'acord. I qui falta tu? Estava parlant de que ella fa intervenció amb taules on hi ha entitats religioses i culturals i que moltes vegades aquestes persones només són tractades com expertes en temes de religió o cultural, o etc., però que segurament són expertes en altres coses i que se les ha de visibilitzar sobre això, que és el tema. Oh,
com ho posem això així curt? Hablar no solo sobre su origen o religión o su raza, sino sobre las cosas que saben. Efectivament, i passa amb molt, o sigui, la lògica sectorial passa amb això, o sigui, un trans només es perd en trans, i potser és, no sé, que hi ha una altra cosa, llavors és una lògica que és la mateixa lògica de l'administració. Molt bé, algú més? Sí. Digues. Ella, respecte als espais en què treballa, li agradaria que fossin més amables per al jove, pel jovent, el qual treballa, amb el que treballa. Per tant, seria amabilitat dels espais, coses tan freds, tan funcionarials. I també una altra seria facilitar donar mecanismes per l'accés als seus serveis a persones sordes, cegues, etc., que ara no disposen de mecanismes. Accés, també. Accés a diferents diferències. M'agrada molt la paraula amabilitat, perquè amabilitat és una paraula no tècnica, té a veure amb la cura, i podem inventar-la, perquè les paraules tècniques ja els formularis estan tan tancats que costa més, no? En canvi, la paraula amabilitat, diguem, encara està una mica oberta, i que veure què podem fer amb això. Algú més? Sí. Digues. Convidar col·lectius sectorials per tastar intervencions i compartir mirada. Ok. Que està semblant això, no? Posarem crear coneixement conjunt. Crear coneixement conjunt, ho posarem així perquè també remet a la idea de que les persones tenen un coneixement una mica, també pensant en això de les expertícies, no? Si entenem que les persones tenen un coneixement sobre allò que les passa, però en un sentit general, llavors, si contactem, podem generar un coneixement conjunt que potser és més pertinent que el nostre sol, no? Hi ha el concepte de... de pertinença sociocultural, que es fa servir en temes sobretot de migració, etc., però que es pot pensar en altres eixos. Pertinença sociocultural és aquest servei que respon a les diferències de les persones que l'han de fer servir. És a dir, que escolta, per dir-ho així, o que està atenta o està sensible a les diferències que pot haver dins de les persones a les quals està destinat aquest servei. I això té a veure, evidentment, amb escoltar, amb preguntar, a vegades amb donar veu i apropar la institució, que no necessàriament és un apropament, diguem, físic, que és el que hem vist fins ara, no? Un apropament a l'espai obert, no necessàriament. Apropar la institució, igual també la podem enxamplar la idea d'apropar la institució perquè tenim el que tenim, també, no? Una mica l'exercici, el que volia era, diguem, fer coses com, fins i tot més concretes que això, més concretes encara, de manera d'aconseguir això. O sigui, encara aquestes idees són una mica abstractes en el sentit de, bueno, i, ok, com? I com apropem? I com fem accessible, no? Com fem accessible per a persones, tal, tal, tal. Com fem, no sé, una programació diferent, no? Hi ha coses com una mica encara abstractes que es podrien concretar i que potser no són tan difícils com pensem, no? Per exemple, en un curs d'aquests que fèiem amb unes persones que treballàvem amb homes, i algunes de les persones que eren ateses eren homes marroquins, i l'espai d'atenció era el grup amb una taula al mig, no, lo típic, no? I llavors es va acudir, doncs, i per què no posem una alfombra i prenem te? No? Llavors, en aquell espai, en posar una alfombra, que no és tant, que no es canvia el món, ja se canviava una mica, diguem, el tarannà, perquè bueno, no treballa en grup molt particular, no? O sigui, això en aquell context funcionava, potser no funcionava tot arreu, o sigui, posar l'alfombra no funcionava tot arreu, però potser en alguns llocs sí i alguns no. Tot això ho dic per pensar en concret, coses petites que podem canviar. Vale, passem a veure el que us porto,
que en realitat és una mica resum del que s'ha vist ara, fins ara en el curs, i també del que hem fet, avui en el fons. Si és que funciona. Sí, funcionarà. Vale, llavors comencem amb, puntualitzant. Bueno, es veu més o menys, però bueno. Puntualitzant seria la part de resum. Sí, sí, sí. Ara anem millor. Ara estem més íntims. Amable. Llavors, puntualitzant, no? La perspectiva de gènere, per exemple, no només refereix a les dones, sinó més aviat a les formes en les quals s'organitzen les relacions socials. D'això vam parlar durant, durant el núvol, no? El núvol, la narrativa del núvol era el primer que hem de mirar és com s'organitzen les relacions socials, perquè les formes de discriminació són conseqüència d'això. I moltes vegades els problemes que ens arriben són conseqüències d'aquesta discriminació. Per exemple, els serveis LGTBI a vegades són conseqüències de l'homofòbia, en realitat. No? Aquest patiment és conseqüència d'una relació social. I això també remet a que a vegades, quan pensem, que una mica té a veure amb els experts també, quan pensem en un eix, pensem en la part subordinada d'aquest eix, no? Que era el que dèiem abans. Pensem en interculturalitat, i pensem en immigració. Bueno, però és que nosaltres també som culturals, som éssers culturals, no? Per què pensem només en la part subordinada? Evidentment, les persones que han sigut, que han patit discriminació necessiten una atenció. Diguem, no estem dient que no, bueno, ara no fem res, no? Necessiten una atenció per la raó de la discriminació. Però una perspectiva de gènere, per exemple, vol dir com s'organitza el gènere, els dos rols, el d'home i el de dona. Una perspectiva sobre sexualitats és sobre les sexualitats hegemòniques i les no hegemòniques, perquè l'eix, o sigui, el que ens ensenyen, el concepte d'interseccionalitat, és que s'organitzen els eixos de diferenciació i no només hem de mirar un dels costats dels eixos, no? Per altra part, el que ens ensenya el concepte d'interseccionalitat és aquesta lògica d'eixos, però, a més, que aquests eixos estan emmarañats, no? Que aquesta és la, diguem, la metàfora de Platero, no? Estan emmarañats i no es poden destriar. I, per tant, les persones poden ser expertes en religió i en altres coses, clar. Això se desprèn d'aquest concepte. I permet mirar les estructures socials i com aquestes diferències es tornen jerarquies, en el cas nostre del que estem pensant, com la pròpia jerarquia d'interventora intervinguda, doncs s'emmaranya, en aquest cas, amb altres jerarquies. Per tant, els processos de categorització i construcció de diferències són contingents i localitzats. El que vol dir això són dues coses. Un, que diguem, les fronteres internes es concreten en mecanismes concrets, valga la redundància, es materialitzen, com vam pensar amb el tema dels formularis, no? O amb el tema del passadís, el famós passadís on passen les persones, és com la cua del passaport, no? On passen les persones europees i els altres estan en una cua allà esperant, perquè hi ha allà la frontera. Aquesta frontera externa se concreta de maneres particulars en els espais. I el concepte d'interseccionalitat ens permet analitzar aquesta concreció. Com que la frontera està molt lluny, però en els nostres llocs de treball hi ha fronteres i cal mirar-les. I a més, que són localitzats sociohistòricament. És a dir, no a tot arreu aquestes són les diferències importants. A vegades són unes i a vegades són d'altres. Hem estat analitzant, per exemple, el treball amb jovent, hem vist que una cosa que sobresurt molt fortament és el tema de l'origen, no? De l'origen nacional, dones nascut, aquest cens, o sigui, que aquest eix és un eix superimportant i potser en el servei de... que estaven per allà, però no sé on estan, en el servei de temes de violència, gènere, etc., doncs allà sobresurt l'eix, per exemple, de gènere, que clar, està travessat amb els altres. Però no sempre sobresurten els mateixos eixos. I per què ens serveix això? Perquè si ens posem a pensar, els eixos són infinits.
són infinits. O sigui, ja ve si ha funcionat i no sé què, i és que encara no sabem, no? I si tens fills o no tens, si estàs embarassada, no, bueno, en fi, i això ens pot generar també una paràlisi de, i és que no estem agafant tots els eixos i les absències i les absències, i això és el que jo vull evitar, diguem. Per què? Perquè si no, no fem res. I és millor anar fent, encara que ens anem equivocant, que no fer res. Per tant, l'anàlisi té a veure amb veure en els nostres llocs de treball quins són els eixos que se mostren per ara com més rellevants, sabent que això no serà etern, que potser en un altre moment seran nosaltres. Per exemple, tot el tema trans fa 10 anys ningú en parlava. Ningú parlava del tema trans. I ara és un tema que ha sortit una llei i han passat una sèrie de processos que fa que aquest tema tingui rellevància en aquest moment històric. I llavors hem de mirar en aquest moment històric. I també localitzat amb la intervenció. Aquesta mirada busca evitar, per tant, entendre que els eixos d'opressió són estàtics i universals, claríssim, no? Intenta evitar l'homogenització de les interseccions, que també l'hem dit ja, vosaltres mateixes ho he dit, i la idea de subjectes interseccionals, que ho ha dit tothom en totes les classes, perquè he vist els vídeos, tothom ha dit això. Però cal repetir-lo. No existeixen els subjectes interseccionals. O sigui, una dona negra, lesbiana, en cadira de rodes, no és més interseccional que un home blanc que és dueño d'una empresa. No. L'interseccionalitat és un concepte. És un concepte, és una mirada, és una eina. La gent no té interseccionalitat. No se posee, se entiende. No se posee ni se deja de poseer, no és una característica d'algú. I per tant ningú pot tenir més que no altre que no té res. No, és un concepte. I si sirve, sirve, i si no sirve, no sirve. És un concepte, és una mirada, i ja ho hem dit des del principi, des del ben principi amb el núvol, no?, que serveix per analitzar i per canviar les pràctiques. I per tant, doncs, evitar el binarisme privilegiats vulnerables, que és el binarisme propi de la intervenció social. Abans ho dèiem, no?, la caritat, no?, el paternalisme. Això és la nostra història com a intervenció. I hem de lluitar en contra de la nostra història, per dir-ho així, no? Bueno, evidentment jerarquitzar unes lluites davant d'altres, o sigui, aquesta mirada contextual evita això. Després, per tant, és una eina per analitzar, ja l'hem dit, i és una eina per fer possible lluites contra els sistemes organitzadors, que bé, si veieu ja els punts suspensiu, que són l'etcètera, el que encara no sabem. Perquè el capacitisme, per exemple, abans tampoc se parlava. El edaísmo, que tampoc se parlava, no? I ara és edaísmo, que és per l'edat, que són les discriminacions per edat, no? Ah, veus? I llavors van sortint coses que estan, ara estan contingudes en aquests punts, però que tant de bo vagin sortint i anem aprenent de coses que fem i que no ens adonem, no? I que anem aprenent de poc a poc. No? Perquè el cas era fòbia, homofòbia. Bueno, falta classisme, evidentment. Sí, és veritat. Falta classisme que ha sigut puntualitzat en un dels grups i que és bàsicament doncs, un supereix en el camp de la intervenció social, és un supereix. Ok. Us faig molt ràpidament un exemple d'una recerca que van fer per aplicar la mirada interseccional en l'àmbit educatiu, el que passa és que ja hem fet feina, consistia en veure, no? És per això de la concreció, de concretar. Consistia en veure com funcionaven els imaginaris del professorat en relació amb l'estudiantat i els seus rendiments acadèmics. I llavors, el que diuen les autores és un imaginari com molt estès és que les noies són millors estudiants que els nois. Llavors anem a veure en els discursos del professorat com canvia aquest imaginari si li creuem amb origen nacional. Una cosa bastant senzilleta, sense tots els eixos, però bastant senzilleta, però a mi em sembla interessant l'estudi, no? Anem a veure com un mateix estereotip modifica la seva forma de funcionament en relació amb l'origen. I diu, la niña latinoamericana, sobretot equatoriana, peruana o colombiana,
no están con la cabeza en los estudios. Ellas están, pues, al novio, a salir, y cuanto antes se queden embarazadas, pues mejor. Y a trabajar de cualquier cosa. Muy pocas siguen estudiando, la verdad. No pueden decir que yo soy una generalización, o sea, no todo el profesorat piensa así, evidentemente. Pero aquí veiem com el estereotipo original, que es que las noies estudian més, canvia si le fiquem, diguem, llatinoamericanitat. I aquest altre, les niñas de Marruecos, que se esfuerzan y van para adelante y tienen ese objetivo de sacarse una carrera y ser independientes, a mí me encantan. Y luego ves a sus madres con el pañuelo que las apoyan y quieren que estudien, ¿no? Y ahora aquí funciona al revés. Funciona que las noies, ¿no?, son millors estudiants y en aquest cas s'esforcen molt, ¿no? Si veiem, si ho llegim amb noies catalanes, les niñas de Catalunya, que s'esforcen y van para adelante y tienen ese objetivo de sacarse una carrera y ser independientes, a mí me encantan. Y luego ves a sus madres con el jersey, que las apoyan y quieren que estudien. Exactamente. Y ahora, eso es una clau. Es una clau, una eina per anàlisi. Si llegim les coses i ens semblen gracioses, és perquè alguna cosa està passant allà. És facilíssim. O sigui, a tota l'abstracció del concepte d'interseccionalitat tenim una eina molt facilita, que és, si ens sembla graciós, és perquè alguna cosa està passant, no? Perquè, clar, les autores diuen, no? Això està, diguem, interpretat a partir d'un imaginari, diguem, de tot un món, que són les persones islàmiques, o sigui, que imaginen, són 8 milions. O sigui, de 8 milions segurament hi ha diferències, no? Molt bé. Per tant, les diferenciacions dona-home, natiu migrant, interventora intervinguda, actuen com dicotomies en les interaccions diàries, no? Des d'una perspectiva contextual de la interseccionalitat, ens permet veure com en les nostres interaccions se reprodueixen aquests eixos de diferenciació. Se reprodueixen i es canvien, també, eh? O sigui, no totes ho fem malament. Se reprodueixen i es canvien. I hem vist, bueno, un munt d'exemples en el mobiliari, en les interaccions, en els imaginaris i en els marcs culturals. Per tant, per mi, el més important és aquesta pregunta. Com contribuïm a la nostra feina per generar aquests processos de diferenciació? Com influeix la nostra posició de privilegi, en aquest cas, com a investigadores o interventores, perquè les persones intervingudes usualment estan definides com a mancants, no? Que és una mica, també ho hem treballat en els diferents exercicis. I per tant, l'anàlisi de la interseccionalitat permet, per una banda, reflexionar sobre aquests mecanismes, que és el que hem fet, analitzar com les diferències estan sent actuades, vull dir, o sigui, estan entre comelles perquè no és actual en el sentit de teatre, sinó actuades en el sentit de fetes en el quotidià. Per exemple, veient l'accessibilitat, que és una cosa que ha sortit bastant avui, les assumpcions dels instruments, aquí estan els protocols, les guies, els punts d'entrevista, etc. No? Què assumeix aquest document? Què assumeix? Ja us dic, puc estar d'acord. Jo puc estar d'acord en que aquest qüestionari ha d'assumir això, o aquest formulari ha d'agafar aquestes dades. Però està bé saber, o sigui, analitzar això i els rols. I per tant, ens permet problematitzar els imaginaris dominants associats a determinades posicions. Poso la dona migrant perquè és el que hem estudiat des del meu equip de treball. Les imaginaris que es generen sobre les dones immigrants són bastant subalternitzadors, no? Són bastant... no vull dir ningú adjetivo así muy duro, però són un poco fuertes perquè són bastante, digamos, discriminadores. Molt bé. I ens permet intentar, no?, promoure l'accessibilitat i l'extensió curosa. Ara posarem el concepte d'amigabilitat, no?, que hem après avui com a un dels conceptes claus. Entendre la multiplicitat i construir enfocaments interseccionals per intentar generar problemes que abordin múltiples problemàtiques. Com us deia al principi, no?, estem en un moment en el que les nostres polítiques públiques són moltes, són sectorials. I en aquest mateix moment estem amb aquestes perspectives, com el concepte d'interseccionalitat, però més coses que s'estan discutint, diguem, fins i tot a les xarxes socials, que ens estan influint.
Llavors estem en un moment una mica, bueno, curiós, curiós perquè és una oportunitat, no? Perquè tenim aquestes polítiques com més rígides i aquestes perspectives que ens estan com criticant aquesta cosa més rígida, no? Llavors, bueno, hem de veure què fem això. Això ja és cosa vostra. Algunes metodologies d'acció, però això m'ho passaré, doncs, sí, més relatives al treball comunitari, que ja heu vist amb la DESI, i el que anomeno tips per l'acció, que és tips per l'acció, necessito, sense més. Alimentar una actitud reflexiva, llavors una eina molt que també és senzilla de fer, és generar diaris de camp, no? Sabeu què? Diaris de camp? Us sona? Bàsicament són registres de l'activitat, però són registres de l'activitat, no en els formularis, que és el que usualment fem, sinó també des de les sensacions nostres com a persones que intervenim, no? Sensacions i comoditats o coses que pensem que estem fent bé. O sigui, és generar registres que no han de ser massa llargs, però registres del que anem pensant, perquè aquests registres ens poden servir per pensar tot això, perquè quan estem a la feina no pots estar totes, no pots estar i dubtant de tu mateixa, de si estic reproduint o no estic reproduint, perquè si no ja no avances, com si diguéssim, no? Però sí que podem fer registres. I, a més, espais de conversació, que també és fàcil de fer. Espais de conversació, he posat la paraula conversació perquè no em refereixo a reunions de treball, no a les típiques de sentar-nos i tal, què s'ha fet i el cas tal i tal, sinó espais de conversació, bueno, com hem fet avui una mica, però fins i tot informals. O sigui, tots els moviments socials, o molts moviments socials, han començat així. No? Los espacios de autoconciencia de mujeres era un espacio donde las personas decían sus malestares y pensaban, y han reflexionado y han generado una teoría, una superteoría, que es el feminismo, una superperspectiva que son el feminismo. Els espais per conversar crec que són molt importants, més enllà de la cosa tan formal de reunions d'equip. Després, doncs, evidentment, evitar les generalitzacions, això em sembla que ha quedat, no?, bastant clar, i fugir de les assumpcions automàtiques sobre les persones, com per exemple el tema del català, que és un exemple, però d'altres també, no? Quan veiem una persona, pensem de seguida un munt de coses sobre aquella persona. I clar, és veritat, no podem no fer-lo, però bueno, posem-les en remojo, no? Posem-les en remojo un momentito, l'imaginari que tenim abans d'assumir-lo així taxativament, com per exemple en l'exemple que he posat abans. Després, tips per l'acció. Generar procediments per conèixer les necessitats específiques, això ha sortit aquí, per exemple. Preguntar l'utilitat és com bàsic, no?, per saber. Fomentar les relacions horitzontals de cura, una altra vegada l'amabilitat. Procurar el treball en xarxa, però no només amb les institucions, perquè moltes vegades es parla de treball en xarxa quan es parla de, què sé jo, amb el territori, no? Amb el de salut, la gent de joventut, la gent de no sé què, i no tant en com s'enxarxa la gent. Perquè si penseu, la gent està enxarxada. I participar en la mesura del possible de les activitats crítiques amb els sistemes d'opressió. Això ja és, poso en la mesura del possible, perquè sempre estem fins aquí de feina i llavors moltes vegades no podem participar com a ciutadania. Però llavors hem d'anar a por els eixos, diguem, no? Llavors en les nostres possibilitats com a ciutadania també tenim una responsabilitat d'intentar canviar aquests eixos. Ya está aquí. Ya hemos llegado.